La tercera edició de Llesques i Sobrassades i el Pavelló Menorca van ser els escenaris elegits per Frank Muñoz per fer un acomiadament amb caràcter retroactiu. La Pantera de Menorca, el campió del món de kickboxing, retirat oficialment des del 2020, tenia un adeu pendent davant la seva gent i ho va fer amb victòria en un combat de grappling contra l'eivissenc Òscar Aymeric. Ha sigut una nit espectacular, he pogut guanyar un combat difícil, un contrincant molt fort d'Eivissa. He donat gràcies al meu públic de Menorca perquè segurament és l'últim cop que la gent em veu damunt d'un ring, que ho puc fer davant la meva filla, els meus pares, els meus amics i entrenadors, i ja està, aquí s'ha acabat. En total van ser 15 combats de diferents disciplines que aixecaren per moments els aficionats als seus seients. Enrique Wasabi, l'exlluitador d'UFC, la primera promotora mundial d'arts marcials mixtes, va estalоnar el projecte dels seus amics. Es un proyecto de dos buenos amigos míos, como son Fabi y Capella, que entrenamos siempre juntos cada vez que tenemos peleas. Y oye, yo encantado de estar aquí, de apoyarlo, pero bueno, yo había venido por esto. ¿Sabes? Si me lo llegan a haber dado antes, no peleo. No, hombre, pero sí, genial, genial. La batalada es completà amb una exhibició dels foners de Menorca i de practicants de joc maonès.